els guanyadors. Ara gravaran un videoclip per a la província de Castelló, també per a promocionar la nostra província, tant la costa com l'interior, i d'aquesta manera va lligada l'oci, la música, el turisme i el posicionament de la nostra província. La província de Castelló és una província molt rica i hi ha que donar, hi ha que posar en valor totes les riqueses que tenim per a poder dinamitzar l'economia i consolidar els llocs de treball.